Torre de Guaita del Castell. Plaça del Castell. Torre de planta circular. Es troba al mig de la plaça del Castell i només conserva dos nivells, fets en pedra calcària, col·locada de forma irregular en filades no gaire definides. Era una torre exempta i no adossada a cap altra construcció. Donada la seva situació, és possible que formés part de les defenses perifèriques del castell, per vigilar el camí que ascendia fins la porta de la fortalesa, ja que era l'única via d'accés per als carruatges. És una torre molt similar a l'anomenada ara Torre Moruna, en la part més alta del barri de Bellamar, la missió de la qual havia de ser la vigilància del mar, per por de la pirateria i del camí que arribava a Castelldefels des del Garraf. Ambdues són de mitjans del segle XIV. Costa Barcelona, Diputació de Barcelona, Ajuntament de Castelldefels. Castelldefels, Costa Barcelona.